Hola, molt bon dia, benvinguts a una nova edició de l'Ebre al dia, una mica més tard, però avui us saludem de nou des dels estudis de Delta.cat en esta emissió conjunta per a Ràdio Delta i Canal Terres de l'Ebre. Avui dimecres 28 d'abril, per començar el programa, els portem també bones notícies de l'àmbit empresarial de noves inversions al nostre territori. L'empresa Arrossera, Nomen Foods, propietat d'Arrossaires del Delta de l'Ebre, està construint a Deltebre una nova planta de productes alimentaris de cinquena gamma i preparats per a menjar, com són basets d'arròs d'alta qualitat i plats preparats. La inversió prevista és de 3 milions d'euros i la nova planta, que s'està construint a les instal·lacions de Nomen a Deltebre, podria estar en funcionament a finals d'aquest any 2021. La nova planta tindrà una capacitat de producció inicial de 8 milions de basets d'arròs a l'any i, a més, es tractarà d'unes instal·lacions 100% sostenibles. Per a saber més sobre esta inversió de Nomen Foods, saludem ara en connexió en directe a Enric Batlle, CEO de Nomen Foods. Senyor Batlle, bon dia, benvingut. Bon dia, hola, bon dia, hola, bon dia. Explica'ns en primer lloc i en concret quins són els tipus de productes que s'elaboraran en esta nova planta que s'està construint a Deltebre. Molt bé, vaig molt bé. Un matís important. Nomen Foods S.L. és propietat 90% de Rosaris del Delta de l'Ebre i llavors també el 10% restant de 950 socis, productors de valors i accionistes. Un cop dit això, nosaltres estem anant cada vegada més cap a productes de valor afegit. Tot el sistema alimentari actual, les necessitats de consum, cada vegada van més a una alimentació bona, però ràpida. I, per tant, doncs, aquesta planta va dedicada, després de 4 anys d'investigació i desenvolupament, va dedicada això a plats preparats. No? I molt concretament i molt essencialment, encara que llavors desenvoluparem més productes cap al que són els basets d'arròs, però no només arròs, sinó arròs i altres complements de barreges d'arròs, etc. No? Actualment, Nomen ja comercialitza preparats d'arròs per a menjar, però la producció estava externalitzada. Per què decidiu traslladar la producció fins a Deltebre? Clar, nosaltres com vam fer la semi-externalització dels plats preparats, ha sigut un camí llarg d'I més D perquè no estàvem còmodes amb el nivell de sostenibilitat que obteníem d'aquests plats preparats. Avui en dia tots els sistemes de packaging, inclús el propi producte, i hem treballat molt fort per oferir. És a dir, no està renyit un producte de ready-to-eat amb una altíssima qualitat del producte que menges, no? I hem treballat moltíssim perquè això sigui una realitat i esperem posar-la en funcionament a finals d'aquest any. I també al mateix temps perquè la sostenibilitat tant de la planta com dels productes que llançarem en el mercat volem que sigui altíssima, no? És per això que fa temps enrere vam estar fent proves, la vam semi-externalitzar, però ara ja toca doncs, desenvolupar, posar en marxa tota la investigació que hem estat fent els últims anys. No? Què suposarà la implantació d'esta nova línia de producció a Deltebre pel que fa a llocs de treball? Haureu d'ampliar la plantilla que ara mateix tenen a Deltebre? És possible que sí, si realment els objectius que ens hem marcat en el trienni s'acompleixen, que és d'esperar que sigui així, perquè també no només aquest producte va dirigit, essencialment va dirigit al mercat nacional espanyol, però en una segona etapa estem mirant a Europa. Per tant, és d'esperar que la creació de llocs de treball nets a Deltebre es produeixi. Ara per ara el que estem fent és reubicar gent, perquè també estem enmig de la pandèmia i tot el tema de l'Eureka està parada, però bueno, en el fons jo crec que en els pròxims anys hi haurà creació de llocs de treball nets, evidentment. Vostè ens parlava abans de sostenibilitat, de buscar la màxima sostenibilitat. S'ha anunciat des de Nomen Foods que aquesta nova planta que s'està construint serà 100% sostenible. Per què? Quins mecanismes s'utilitzaran? Ens ho pot explicar? Sí, aquí hi ha dos termes importants i en els pròxims mesos, des d'aquí fins que inaugurem la planta, irem avançant detalls sobre el producte. Jo crec que l'important serà el producte, cosa que ara no puc donar cap detall perquè és un tema que el departament d'I+D està ultimant, però que volem que sigui el producte i l'envàs i tot plegat molt, molt o 100% sostenible.
I a més d'això, vull dir que l'essencial és el producte, no? Però a més d'això, la planta, tant des d'un punt de vista d'utilització d'energia, hem previst tota la instal·lació de plaques fotovoltaiques que donaran entre un 20 i un 30% de subministrament energètic. L'altre restant, l'altre 70%, de fonts energètiques verdes, per la qual aquest tema és una aposta molt important. Moltes vegades aquestes coses ara per ara encara acaben siguent més cars, però pensem que tenim una obligació amb el planeta i així ho estem fent des d'anualment i tal. Llavors també tota la recirculació dels vapors i energies que estem utilitzant a la planta pràcticament reutilitzem el 100%, no, però el 90%, amb la qual el nivell de reutilització d'energia i de fonts verdes per part d'aquesta planta és altíssima, és les més altes que hi haurà a Europa. Tot el procés d'I+D, d'investigació, s'ha fet també des de Deltebre per part del personal intern de Nomen Foods? Sí. Nosaltres treballem en diferents departaments, sobretot el nostre departament d'I+D, liderat per en Raül Carles, que fa temps que està treballant aquest projecte, concretament 4 anys, perquè aquests projectes a vegades semblen res, però són llarguíssims i sobretot perquè si vols donar un nivell de qualitat del producte per sobre dels estàndards del que hi ha ara, doncs es té que treballar, no? I treballem també amb el Centre Tecnològic de La Rioja, el CNTA, que ens ha ajudat en tota aquesta transició i que estem molt contents. Però, bueno, bàsicament, tot el que és l'I+D i també el benchmarking internacional, perquè moltes vegades aquestes coses mires si altres països s'estan fent, de quina manera es fan, amb quines qualitats, i tot això s'ha fet des del departament d'I+D de Nomen Foods. Dèiem en començar que aquesta nova planta tindrà 1.700 metres quadrats que s'està construint a les instal·lacions de Nomen d'Arrossaires a Deltebre amb una inversió de 3 milions d'euros. Ens pot explicar millor quin és el calendari quan està previst que pugui entrar en producció aquesta nova planta? Sí, ara com vam anunciar, ara hem completat la fase 1 i tenim tota la nau de 1.700 metres quadrats urbanitzada, amb les sobreres fetes, teulades, instal·lacions, etc. Ara comença la part de licitació, que està molt avançada també ja, de maquinària, i per tant ja l'arribada de maquinària aquí. Al setembre, agost, perquè és inhàbil, però vull dir, setembre, esperem començar a fer proves d'industrialització. Tot el que s'ha fet d'aquests productes que volem llançar ara, diguem, de cara a final d'any, però també de cara l'any que ve, novetats, doncs volem industrialitzar-ho, sempre el pas de laboratori a industrialització de la seva complexitat. Per tant, espero que a setembre puguem començar a industrialitzar i si no hi ha res de nou i no surt cap ensurt, en principi el mes de novembre, octubre segurament que nosaltres començaríem a presentar a la distribució espanyola, tots els grans submercats i mercats, etc. I al principi el producte tindria que estar acabat, si n'hi ha res de nou, ja ho dic, el mes de novembre. I industrialització a setembre, presentació a octubre, novembre, sortida de producte en el mercat, la gamma que tenim preparada per aquest any. Pel que fa a la capacitat de producció, s'espera inicialment d'uns 8 milions de vasets d'arròs a l'any. Això en quantitat d'arròs, de tones d'arròs, què significaria? Bueno, ara, en quantitat de tones d'arròs, cada vaset són 125 grams, per tant, si fem... Seríem... La veritat és que en tonelades nosaltres ens estem dirigint cada vegada més a productes de valor afegit. És a dir, per nosaltres els volums d'arròs no són importants. Tenim que tenir en compte també que aquests plats preparats moltes vegades venen composats, no sé, de verdures, etc. Per tant, no és significatiu el volum d'arròs. El que sí que és significatiu és el nombre d'unitats de menjar que produirem. No? I és veritat que s'ha d'iniciar, lògicament, vull dir, cada vegada que comences una planta d'aquest tipus, doncs comences des de baix, però que en una primera fase estem visualitzant aquests 8 milions de quilos, però no descartem futures ampliacions, perquè a Europa, en tot aquest tema de plats preparats, del ready-to-eat, cada vegada està posant més a terme i veiem que va a més, i per tant doncs, tenim aquest umbral, veiem aquest umbral de 8 milions, però acabem que... A més, Espanya, amb aquest tema de vasets, està fent ja pràcticament el 20% del consum d'arròs espanyol, de gran consum, del consum de la llar, deixant el tema de l'Eca. No? Per tant, és un producte que ha anat a més, no només barrejat amb arròs, sinó també hi ha hagut altres
tipus de productes que es poden posar entre aquests vasets i que, per tant, doncs, estan calant molt fondo a la societat i estan sent rebuts com un producte molt bo, no? Doncs estarem pendents d'esta inversió de Nomen Foods a les instal·lacions de Deltebre, en esta planta on es produirà vasets d'arròs i també arròs precuinat. Moltíssimes gràcies a Enric Batlle, CEO de Nomen Foods, per haver estat avui al nostre programa. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres i bon dia.